Sallent tindrà un habitatge cooperatiu al centre del poble. És el resultat d'un projecte a tres bandes que han impulsat l'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central, l'Ajuntament de Sallent i la cooperativa La Dinamo, on volem parlar. I per això qui ens acompanya avui al plató del torn de tarda és la coordinadora de La Dinamo, és la Glòria Rubio. Glòria, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què entenem d'entrada, per si algú diu no sé de què va això de l'habitatge cooperatiu, com l'explicaries? I sobretot, qui se'n pot beneficiar? Bé, el model d'habitatge cooperatiu es basa en la configuració d'una cooperativa i, per tant, organitzar-se col·lectivament, no? Aquesta cooperativa serà sense ànim de lucre i el que farà serà proveir d'habitatge digne i assequible a les sòcies de la pròpia cooperativa. Els elements com fonamentals, no, i que donen el tret diferencial amb els altres models d'accés a l'habitatge seria, per una banda, el fet de que es manté la propietat col·lectiva de l'edifici i, per tant, es vetlla perquè aquesta propietat es mantingui i no es pugui repartir entre les sòcies. Un altre de l'element diferencial seria la cessió d'ús, i és que la cooperativa cedirà l'ús d'aquests habitatges a les sòcies de la cooperativa, sí? I un altre dels elements importants també, doncs, és que el projecte s'impulsa directament des de les persones sòcies i, per tant, seran elles les que governin i decideixin com voldran que sigui aquest habitatge i com voldran que funcioni. Glòria, en concret, recuperaran 18 habitatges d'aquest edifici, ubicat al nucli antic de Sallent. En quin estat es troben actualment? Aquest és un edifici molt antic i que, per tant, estava en un moment de degradació bastant important, requereix d'una rehabilitació integral important. I, per tant, és necessari, doncs, que es rehabilitin, no?, per poder entrar i viure. Per això, doncs, l'Ajuntament ha posat a disposició de fer-ho en aquest format, en el format d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, perquè sigui la pròpia cooperativa la que porti a terme, doncs, aquesta rehabilitació. Com es finança tot plegat? Perquè posar a punt tots aquests pisos, perquè d'aquí, doncs, uns mesos hi entri a viure famílies o persones, té un cost important. Com ho fareu, això? Sí, hi haurà una part del cost que l'haurà d'assumir, doncs, les pròpies famílies o unitats de convivència i que hauran de fer una aportació inicial d'entre uns 15.000 o 17.000 euros, i aquesta aportació, en el moment en què vulguin marxar del projecte, doncs, se'ls hi haurà de retornar. I la resta del cost s'haurà de demanar, doncs, finançament extern a les entitats financeres ètiques del sector. Ara parlarem de com seran aquests pisos, perquè volem que Glòria ens expliquis com ens els hem d'imaginar, però d'entrada, com ha estat aquesta col·laboració de Dinamo amb l'entitat Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central i amb l'Ajuntament de Sallent? Com ha estat aquesta col·laboració, no?, entre a tres bandes, com dèiem a l'inici? Bé, nosaltres som una entitat que ens dediquem justament a això, a impulsar projectes d'habitatge cooperatiu i que es repliquin aquests projectes arreu del territori de Catalunya, i per això una de les nostres línies de treball, doncs, és parlar, no?, i tenir converses amb les administracions locals perquè, si tenen patrimoni públic propi, doncs, el mobilitzin en aquest format. I així va començar les nostres converses amb l'Ajuntament de Sallent, i quan vam veure, doncs, que ells tenien voluntat de mobilitzar aquest edifici i volíem fer-ho en aquest format, doncs vam poder seure juntes a la taula. Amb l'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central no és el primer projecte amb el que col·laborem. De fet, qualsevol projecte que aterrem en un territori ho fem de la mà de l'Ateneu Cooperatiu que hi hagi al territori, perquè entenem que és l'entitat que té el coneixement i que té l'arrelament necessari perquè el projecte sigui un èxit. Glòria, demano brevetat, com seran aquests pisos? Els habitatges, en la proposta que nosaltres hem fet en l'estudi inicial, poden ser habitatges d'una, de dues o de tres habitacions. Els de la planta quarta, els de la planta tercera, perdó, serien en format dúplex, aquesta seria la proposta, però en tot cas la concreció del disseny arquitectònic, no?, i del projecte executiu que s'haurà de definir l'hauran de fer les persones que hi vagin a viure, i per tant el que nosaltres hem fet és una primera proposta que caldrà que les persones que hi vagin a viure acabin de definir.
Amb quin calendari treballeu? Bé, de moment ara estem en fase de presentació pública del projecte i, per tant, comencem, no?, a crear el grup i doncs, començarem a constituir la cooperativa i, en tot cas, durant l'últim trimestre de l'any, la cooperativa, quan estigui constituïda, serà la que haurà de signar amb l'Ajuntament el conveni de col·laboració perquè, finalment, l'Ajuntament cedeixi aquesta cooperativa a l'edifici perquè pugui començar la promoció. Hem parlat amb la Glòria Rubio, ella és la coordinadora de la Dinamo. Hem parlat d'aquests habitatges cooperatius que es projecten al centre de Sallent. Glòria, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.